persona i no cal que l'aturarem ningú. És el nostre amic. Quedarem tots un minut amb 2 collons. Sisplau, feu-ho per ell. De moment, tot s'amaneix un botó. Mira quina tolla, una patada allà i tot per aquí. ¡Una moneda que nada que nadie, si no canviara, encara pujaré d'allà. Posaré aquí el ganxet, aquí el mostrador. Ei! Algú té fora? Genete, verga! Ets patuma, tio, no! És teu! S'ha robat, Venga, y ahora una